abaixar els impostos. La gigantesca Cardedeu ha transcorregut sense cap mena d'incidència. Des de les 10 del matí, els voluntaris de la campanya Ara és l'hora podien recollir el kit de l'enquesta i començar a trucar timbres. Hola, bon dia. Mira, venim a fer l'enquesta per la consulta del 9N. Que podríem pujar? No? Sí, seran 3 minuts. El fet de ser dissabte al matí i d'haver fet molt bon temps ha causat que no s'hagin completat totes les enquestes previstes. De moment trobem molt poca gent. Hem de deixar les enquestes al peu de la porta. Doncs han contestat 3, em sembla, fins ara. També hi ha hagut voluntaris que no han pogut assistir a la cita. Tots aquells voluntaris que estaven inscrits i que per alguna raó no han pogut venir, ens posarem en contacte amb ells per mirar a veure si s'animen al llarg d'aquesta setmana propera a fer aquestes mateixes enquestes en un horari on és més fàcil que es trobi les persones a casa, com seria des de 7:45 fins a 8:15. Després de la gigantesca enquesta, tots els voluntaris han dinat plegats fent una botifarrada.